Portada del Nou esportiu reservada al guanyador del Tour de França amb el titular majestuós. Joaquim Rodríguez acompanya Chris Froome i Nairo Quintana al podi de París. En pàgines interiors, més Martino que Martínez. Luis Enrique Martínez sempre ha estat la primera opció de la Junta, però no vol deixar el Celta en aquest moment, fet que obre les portes a l'argentí Gerardo Martino. A la dreta explica que l'exentrenador del Newell's coneix bé el Camp Nou, ja que s'hi va estrenar en la Lliga Espanyola com a jugador del Tenerife l'any 1991 contra el Barça de Cruyff. Diari Esport, cimera final en referència a la decisió del Barça, avui entre Luis Enrique i Martino. Explica que Zubizarreta presentarà a Rossell un informe favorable a l'asturià, per qui l'afició també es decanta. D'altra banda, diu que Martino manté les esperances de ser finalment l'elegit. En pàgines interiors llegim que Rossell ha comunicat al Manchester United per carta que Cesc Fàbregas no es toca. També fa referència al primer partit de la pretemporada del Barça contra el Bayern de Munic, la setmana del retrobament de Guardiola i Thiago amb el seu exequip. A sota titula Thiago creix en un Bayern llançat, l'exblaugrana va marcar el seu primer gol amb el conjunt alemany. A la portada del Mundo Deportivo, decisió final, en referència també a l'elecció entre Tata Martino i Luis Enrique. A sota llegim Messi sense festa. L'argentí va entrenar-se ahir, tot i que l'equip tenia descans. D'altra banda, el diari Marca titula Isco dona joc en relació al joc exhibit pel nou jugador del Real Madrid, a qui el diari AS també li dedica la portada d'aquest dilluns amb un Isco mana. Pel que fa a les portades internacionals, el Corriere dello Sport titula Juve, números de rècord, i també reserva un espai pel pilot italià Andrea Antonelli, que ahir va morir a la carrera de Supersport a Moscou. A França, l'equip obre amb un gran Place de l'Étoile, amb una foto del guanyador del Tour 2013, Chris Froome.